A Vallà Riome trobaràs tota la moda actual. I ara, fes les teues compres també per la nostra web. Troba tots els articles de forma fàcil i t'ho portem a casa. Nosaltres posem una numeració, la qual els jutges, que són quatre que triem del poble, quatre persones anònimes, totalment no saben qui ha presentat el plat, proven i decideixen quin plat és el guanyador. I guanyen el primer premi, és un pernil al salat i un pernil al dolç.